Prada, en primer lloc vull agrair a l'Associació de Dones del Vorall que me convideu a parlar avui, i també és que estic superagraïda a Isabel i també a l'alumnat del Rascanya que me van acollir a l'institut i que també s'han aportat avui, perquè tot el que fem nosaltres té sentit per vosaltres. És a dir, si vosaltres no estigueu treballant d'aquesta manera, no tindria sentit res del que estem parlant avui. Jo vaig a parlar sobre com descobrim les dones en la prehistòria, o sigui, com a partir de la investigació arqueològica podem donar veu, donar figura, reconstruir un poc quina era la seva vida, fins a quin punt podem fer-ho, i per això m'ha agradat molt també que ha dit el que ha parlat en Carna, perquè tot el que tenim al voltant són imatges que moltes vegades són mites, són històries, són explicacions del món que són mitològiques o que són històries narratives inventades i que fan part de la literatura, la mitologia, però que no estan provades científicament. Doncs totes aquestes imatges que veiem en tots els puestos, moltes voltes estan fonamentades en històries que no estan demostrades. Per tant, què veiem en aquestes imatges? Un món sense dones, una distribució desigual de protagonisme i, per tant, menys importància dels elements femenins, aquesta ausència de referents femenins que tan important és i que, per exemple, per a la gent jove encara més, no? I el que s'ha parlat fa poc, hi ha dos professors de la Universitat de València que han publicat un article d'un concepte per a definir aquesta ausència de les dones, que és la criptogènia. És l'ocultament de les dones, no és que no estiguen, sinó que estan ocultades, no es mostren. També està el treball que va fer Ana López Navajas, que és una professora que va fer un estudi sobre llibres de text i va comprovar com la representativitat de les dones en totes les matèries de la secundària obligatòria era pràcticament marginal comparada amb els referents masculins. Nosaltres vam fer una exposició fa uns anys sobre com se representava en el cinema de ficció la prehistòria. En aquesta exposició que vam fer, que teniu el catàleg al Museu de Prehistòria, a la pàgina del Museu de Prehistòria de València, i podeu consultar-ho, nosaltres també se n'adonàvem que hi havia com una cabida anada i tornada entre la ciència i la ficció, entre la ciència i la cultura. És a dir, la nostra cultura és patriarcal, per tant, les persones, els científics i les científiques, tenim una mentalitat patriarcal i quan se plantegen preguntes sobre el passat estem intentant confirmar aquestes idees mitològiques patriarcals. És a dir, hem de llevar-nos aquestes mirades, hem de canviar aquesta mirada per poder transformar la ciència, perquè estem tornant a reconfirmar idees que no són. La pregunta en investigació, el que és més important és la pregunta. I nosaltres n'adonàvem que aquestes idees que hi havia i que se reforçaven en la cultura, per exemple en el cinema, que també influïen els investigadors. Els investigadors i les investigadores són persones que estem dins d'una cultura i per tant estem explicant un món del que participem i si el món és patriarcal estem donant una explicació que fa que no eixim del cercle. Per tant se produeix una segresta de gènere i aquesta segresta de gènere està basada en que hi ha la relació entre el subjecte i l'objecte d'investigació és que nosaltres estem dins de la societat, com estava explicant, no? Les persones que investiguen estem dins de les cultures i les preguntes i les hipòtesis d'investigació es fan des d'interessos del coneixement que estan reforçant el patriarcat i des de posicionaments culturals que també estem empapats de patriarcat, no? L'arqueologia feminista, per tant, respon a un enfocament transformador i alliberador de les conseqüències d'aquestes cultures patriarcals. Com contribueix l'arqueologia feminista als canvis en la disciplina? Com a categoria del passat, humanitza el passat, la importància de les activitats de manteniment i construcció de les dinàmiques socials, és a dir, hi ha una sèrie d'activitats que s'han menyspreat al llarg de la història i que en molts moments històrics han estat fetes per dones
i que ara sabem, i també s'estan reivindicant des de l'ecofeminisme, que són les que precisament mantenen i fan possible la reproducció i la continuïtat de la societat, no? Que són totes les activitats de cures, no? Totes les activitats de manteniment de la societat. Per tant, hi ha una part del feminisme, que és el feminisme de la diferència, que reivindica també que aquestes activitats que han sigut menyspreades s'incorporen al discurs de la història, que s'incorporen com a importants al discurs de la història. I ara no sé què passa per aquí. Que com estic pegant-li al WhatsApp, ja. Passa de bé, Vale, doncs nosaltres, des de... Bueno, hi ha una sèrie de cites de les companyes de que pas Women, de que faig part. Nosaltres, des de la investigació arqueològica, som un grup d'investigadores de prehistòria i arqueologia antiga i estem treballant en investigació fent preguntes, incorporant a les dones, no? I també estem sent implicats des de fa alguns anys en crear una pàgina web de divulgació del que fem, en el qual apareguen totes aquestes investigacions. No només les nostres, sinó d'altres companys i companyes que estan posant en evidència quina era la vida de les dones des de la prehistòria fins a l'antiguitat. No? Vaig a passar ràpidament, perquè això crec que vegeu que hi ha una pàgina web que es diu paswomen.net i allí tenim una sèrie una estructura on tenim què és el projecte nostre, les dones més directament. Els objectius són estudiar els contextos i materials de les distintes etapes i cultures de la prehistòria i protohistòria des d'una perspectiva de gènere i analitzar la documentació per detectar aquests sesgos de gènere que fan que no apareguin les dones en les investigacions i també confeccionar un repertori d'imatges que puguen substituir a aquestes imatges que hem vist al principi. Bueno, així està la llista de col·legues de diverses universitats espanyoles i els projectes que portem des de 2007 fent per a investigar aquesta història, aquesta prehistòria de les dones. Doncs què tenim ahí? Tenim, per una banda, una informació sobre les dones en cada període històric, des del Paleolític superior, Neolític, cultura aràbica, societat ibèrica i colònies gregues. Ara s'està incorporant també tota la informació d'època romana. Després tenim informacions concretes i també tenim imatges de reconstrucció històrica. Per tant, anem a fer un canvi en aquesta imatge del passat per aquells que no tenim evidències. Aquesta imatge de les dones passives, marginals en les imatges i dedicades a unes tasques que no estan comprovades que feren, les hem canviat des d'un punt de vista on apareix una diversitat social més important. Jo en la facultat de Magisteri hi ha un màster que és de didàctica específica, és un alumne que és mestre de primària, va fer un estudi amb alumne de primària i mostrant els dos tipus d'imatges i els xiquets i xiquetes de tercer de primària dient és que en aquestes imatges, com les de Pasmonet, a línia està la gent major, estan els xiquets, en les altres els xiquets no fan res, no participen, en aquestes tots participen, en les altres només els homes fan coses. Bueno, això és un poc les imatges que s'han creat i que estan de lliure accés, perquè és molt important, se poden descarregar de lliure accés en la pàgina web. Després tenim també un altre apartat que parla de les activitats en cada una de les èpoques, i aquestes activitats que també, com us deia, reivindiquen aquestes altres activitats que s'han invisibilitzat i que són importants per a la continuïtat de les societats. Està, per tant, la cura de les persones, procurar l'aliment, totes les tecnologies que tenen que veure en l'aliment, construir la comunitat, construir les relacions, Abans encara parlava dels bonobos, hi ha un llibre d'un etòleg que parla de la diferència entre els ximpanzés i bonobos, i una de les qüestions que en les societats d'altres primats, no nosaltres, sinó altres primats que són de la mateixa família que nosaltres, n'hi ha sempre, en l'observació de comportament es veu com les femelles
generalment contribueixen molt a l'establiment de vincles entre les persones, en crear, en pacificar, en mediar, en gestionar conflictes, no? Que, bueno, no vol dir que nosaltres també sempre fem això. Després, els espais de vida, altres espais que no són els espais de la guerra, sinó els espais de la vida, no? I les tecnologies quotidianes. Tenim alguns exemples arqueològics, el que he fet és posar algun exemple de cada cosa. Així tenim l'exemple que va tratar que hem esmentat Carnols, que són les traces que es queden en els ossos, en els esquelets de l'activitat. Per tant, aquest genoll o els turmells, no? Que estan desgastats per el treball de la molta de gra. N'hi ha altres, no puc entrar en detall en altres investigacions que s'han fet, per exemple, en el calcolític, en la península ibèrica, hi ha molts cementeris on s'han trobat, en les necròpolis s'ha trobat un estudi general, no? Que n'hi ha diferents tipus de traces en els esquelets de les activitats, no? Que en algunes societats calcolítiques que no poden generalitzar, sí que n'hi ha una major càrrega de treball físic en el cas de les dones i més accidents, de fractures dels ossos en el cas dels homes, no? Per el tipus d'activitats que feien. Després també hi ha una sèrie d'informació sobre jaciments arqueològics on podem trobar activitats femenines, algunes rutes en Andalusia, perquè hi ha un grup important de companys que són d'allà. De Síndo també podem parlar. Això és un santuari perquè en els santuaris ibèrics els exvots que n'hi ha, que no només són figuretes, també en els exvots n'hi ha, per exemple, trompes de falòpio, n'hi ha exvots que són femenins exclusivament. També se va fer al Museu de Prehistòria de València per la nova companya, la comissió de la nova companya Begoña Soler, l'exposició Les dones en la prehistòria, que també teniu el catàleg que se pot descarregar al Museu de Prehistòria de València, i una guia didàctica. I en Andalusia van fer aquesta exposició perquè també estem treballant sobre la vida de les dones, no? Les dones al llarg de la seva vida en cada època, no? Per tant, aquestes de les dones ibèriques, i també parla de quina era la vida de les dones, els ritus de passos, les qüestions de la maternitat, moltes altres idees, no? Bueno, això ho vaig parlar. Tenia xarxes socials, teniu vídeos també en l'apartat de més informació, no? Què passa? Que hi ha una transformació de les interpretacions que és fruit de la investigació. Per exemple, el més important és canviar la mirada. El més important és buscar les dones i canviar la mirada, és a dir, no donar per fet coses que suposem però que no tenen per què ser. Esta imatge és d'un jaciment català on hi ha pintures rupestres, no? En el primer és la roca dels Moros en Cogull, i si vegeu a la dreta hi ha una sèrie de dones com si foren en parelletes, no? I vaig a veure si m'ha això. A veure, ai no, espera que no sé què he fet. Vaja, espera. Vaig. Sí que te digo. Ahí. Me ha pasado. Vale. I llavors se les dones, no? I bueno, pues en esta representació s'havia interpretat per l'arqueòleg que el va estudiar com una dansa femenina al voltant d'un personatge hitifàl·lic, que té un fal enorme ahí penjant, no? Vale, perquè sempre estem al centre. Vale. Després d'estudiar les pintures, després d'estudiar la composició de les pintures, doncs s'ha demostrat que cada parella, cada grup de dones és d'una època diferent i que l'home se va afegir després. Vull dir que aquesta representació de les parelles de dones no tenen res que veure en aquest home
que apareix ahí, sinó que això és una altra representació, no és una escena, no és una escena que s'ha fet contemporàniament, sinó és un afegit de figures, no té... Clar, això s'ha de veure en la mitologia i les idees que tenim i com mirem les coses, no? I per a fer una ciència hem de canviar la mirada. També vam fer este vídeo que el teniu en YouTube, vas contribuir molt de la part de reconstrucció històrica, que és de la coneguda pintura de la recolta de la mel de la nit de l'aranya en Bicorb. Sempre s'havia interpretat aquest personatge com un home, per la forma que té el cos d'aquest personatge. Actualment s'està plantejant que és una dona. També cada volta estem trobant, ja hi ha una incorporació, un canvi, una búsqueda, una búsqueda de quina és, com podem sexuar el passat. Una de les qüestions és esta que vaig dir fa poc en la premsa internacional, en una societat caçadora de les Andes, que portava, o sigui que en l'aixobar de l'enterrament hi havia armes de caça, però no és l'única. O sigui, hi ha societats del nord d'Europa on s'han trobat dones guerreres perquè tenien tot l'armament i el mateix aixobar que els homes. També hi ha tot un avançament important de mètodes de determinació a banda de la paleoantropologia i de l'anàlisi dels esquelets que tenen que veure en els isòtops i també en l'ADN. Per això sabem en aquest moment, per exemple, que al Mesolític les persones tenien la pell de color oscura i els ulls blaus, però no com nosaltres, sinó, no com nosaltres, vull dir, no per mestissatge, com les persones negres que tenen els ulls blaus actualment són per mestissatge, sinó per un gen que determina que tots tenien totes les restes que han trobat al Mesolític tenien aquestes característiques. Igual que el Paleolític, la majoria de restes que s'han trobat són de persones de color, que té la seva lògica pensant que els sapiens venien de l'Àfrica. Més coses. Vale, què passa? Ahora, esa es la mirada, ¿vale? Esa es la mirada que ens trobem en els medis de comunicació. Què tenim? El xico de la granadina, que ara resulta que s'ha comprovat pels anàlisis que s'han fet d'ADN que era una dona, una xica, o el hombre de les flores, que ara s'ha comprovat que també és una dona, i el hombre de Denisova, el denisoviano també, que també s'ha comprovat que és una dona. Per tant, quan parlem de els homes de la prehistòria estem parlant de dones, des de Lucy, que és esmentat. També tenim exemples de personatges que estan tenint una rellevància social important. Per exemple, este és del Paleolític superior, esta dona, que se diu la Dama Roja del Mirón, que és una cova que està en Cantàbria, la península ibèrica, no sé si la conegueu, no? És molt interessant, perquè s'ha trobat una dona, està aquí l'esquelet, i sobre l'esquelet tenim una sèrie de plaques de pedra, i en aquesta placa de pedra el que tenim és una representació, no es veu molt bé, ara tenim una part del muslo dret, l'altra, i així tenim, diguem-ne que com la vulva, com la pelvis femenina, és una vulva. Això es repeteix en diversos jaciments d'Europa d'esta mateixa cronologia del Magdalenià, en la Carrassia, en França, en diversos. I el que han fet ha sigut soterrar una dona major per a l'època, entre 30 i 40 anys, d'una manera intencional. Li han posat una placa de pedra damunt en una representació femenina, com és aquesta vulva, i a més li han posat tota una... està rodejada d'ocre roig. Hi ha diverses dones d'esta cronologia que estan d'esta manera soterrades. Els soterraments del Paleolític superior són molt escassos. Pensem que la majoria no feien enterraments, que probablement feia un altre tipus no sé si de ritual o d'abandonament en llocs especials o les muntanyes, no tengo ni idea encara, però la majoria de soterraments en
en la majoria dels llocs d'hàbitat no n'hi ha soterraments, no se'n troben. Per tant, això s'està parlant d'unes dones especials. Ja no vull dir res, ves? Però plantegem això. Vale, doncs, també volia parlar-vos, a banda del que és la difusió, en l'educació què passa, no? En l'anàlisi de llibre de text, mireu, els homes que arriben victoriosos de caçar un animal, les dones així en la foscor de la cova, no? Això és una imatge que s'ha proposat des de Passwinen de recol·lecció, però és molt important les idees que tenim, perquè, per exemple, al preguntar a les xiques de primària es diuen que aquesta gent és pobra. O sigui, quan les preguntes què hi ha ahí? Te diuen, pues són una gent molt pobra, no? Per què són pobres? Per la alimentària que porten i perquè porten coses al cap. Per això en l'educació sempre està el diàleg, no? Perquè no sabem què passa pel cap de l'altre, no? Nos estem investigant també sobre això, sobre què suposa representar els meus homes d'esta manera. No vaig entrar més. Aquestes són les imatges de Passwinen. I vam fer també una proposta d'activitat. Jo vaig fer una proposta d'activitat al meu alumnat de magisteri de la universitat i vam anar al Museu de la Història. Pues estic parlant de la mirada, de com és important canviar la mirada. I què vam trobar? Vale, jo us vaig dir, entreu per grups en cada sala i me digueu on estan les dones en aquesta sala de cada període, ¿vale? de cada tema. Què passa? Només s'identificaren com a femenins els penjolls, no? Els objectes de joieria i les cassoles de fang per a cuinar. Vale? No és una qüestió de que no n'hi hagués altres elements dins de la sala que no foren femenins. Bueno, això i les dresses, no? Que apareixien les monedes, alguna escultura. Però ells estaven mirant això i es va dir, vale, els penjolls i tot això en el catolític són soterraments d'homes, que esteu equivocant. És perquè aquesta mirada no, és la que tenim, no? Sempre estem pensant estem reproduint els valors de la nostra societat o les idees esteses, no? També hem fet una proposta d'activitat també que està també a internet, que és un projecte que es diu Relectures, que són museus valencians, són itineraris de gènere en museus valencians, tots de l'àrea metropolitana de València. I el que hem fet ha sigut, a partir d'una selecció d'objectes, fer una relectura, una reinterpretació a partir del que tenim sobre això, no? Per exemple, de l'agulla d'os que n'hi ha de la cova de papaya de Gandia, vale, pues, no està demostrat que això fos femení, no? Perquè els homes diuen això és de dones, no? Lo de cosir. Vale. Mireu què diu la premsa, perquè no només són el meu alumnat, sinó també la premsa, cazadores i modistes entre els neandertals de la cova d'os. O sigui, modista pot ser masculina. Sí, és veritat. Però tu creus que ho van dir? No crec, però... Doncs com poden saber tot això? Sexualment els treballs, no? Per paleogenètica, sexe parentès entre les persones que se troben, l'estrès físic i la mobilitat, per antropologia física sexual, identificar els sexes esquelets, que no sempre és fàcil, perquè si tenim un fragment que no es pot identificar, per exemple, de fèmur o una falange, és impossible, a no ser que sigui per l'ADN, no? I després, patologia, també estudien la paleopatologia, les malalties i els marcadors d'activitat, com hem vist, i els anàlisis químics que ens parlen de la paleodieta i de la mobilitat, de com han estat alimentats i de la mobilitat que tenien, per exemple, en el cas també dels nadons, a quina edat es produeixen el destete, no? Quan se desteten. I també l'anàlisi forense, el desgast òssi, identitari les fractures, l'estrès nutricional, si han passat fam o no, el canvi de la lletament a la dieta sense llet materna, i per tant tenim tots aquests tipus d'activitats, no? Que estudiem per a veure quina ha sigut en el passat la participació femenina i masculina d'elles.
Per exemple, marcadors de desigualtat. Si tot el grup menja el mateix, si no hi ha diferències en els valors dels isòtops estables, per tant, no n'hi haurà desequilibris entre homes i dones, no? O si, això, al contrari, sí que n'hem trobat poblacions d'època de l'era del bronze, o sobretot de l'era del ferro, que n'hi ha diferències d'alimentació entre els homes i les dones. Després, les xarxes de relacions i intercanvi són unes realitats del paleolític, les dones i normalment són un exemple, i el control de la reproducció i la manutenció dels xiquets i les xiquetes poden produir també disimetries, no? Estudiem també la paleodieta i la mobilitat. La composició dels ossos varia al llarg de la vida i, per tant, si nosaltres a partir dels anàlisis d'isòtops estables que nos descomposen al llarg del temps, com carboni i nitrogen, podem veure si n'hi ha hagut, per exemple, un canvi de residència al llarg de la vida, ara veurem un exemple, i també a partir d'elements traça podem quantificar, podem saber qui menja, per exemple, més carn i qui menja més carn. Este és un exemple de mobilitat, el podeu trobar al Museu de Dinamarca, el Museu Nacional de Dinamarca. És un soterrament d'una dona jove que ha viscut al principi de la seva vida en Alemanya, o en la zona que ara és Alemanya, en la prehistòria no ho era, i que després va canviar de residència, va viure en la zona de Dinamarca i després va tornar a la zona diverses vegades. Es veu l'engreiximent dels ossos que ha canviat d'ecosistema on s'alimentava. Teniu també, d'aquest exemple, teniu un documental en la cadena Arte de la Unió Europea. Bueno, vegeu la indumentària, no? És prou moderna també. Això s'ha trobat tot, eh? És que fins i tot el taüt, que és de fusta, perquè com n'hi ha el permafrost, és a dir, que se conserva la fusta. Tenim molta informació, fins i tot dels vestits i tot això. Després, també un altre exemple que volia contar-vos, no? La família prehistòrica de la cova de Sidrón en Astúries, fa 42.000 anys, s'anomena Estresa de Sidrón. Bueno, què se troba en el Sidrón? 12 persones, no? Membres d'un grup neandertal, i pel que s'ha comprovat, vegem, per l'ADN, vegem quin és el parentesc entre aquestes persones. Trobem 13 individus, 7 adults, 3 varons i 4 dones, 3 adolescents, 2 individus juvenils i un infantil. Els varons tenen parentesc genètic entre ells. Les dones no el tenen entre si i només, ni tampoc amb els varons. Vale? Ja, totes les dones venen d'individus diferents, de famílies o d'orígens diferents. I una de les dones té una vinculació de parentesc amb un dels individus juvenils que no té cap relació amb cap dels homes que n'hi ha allí. O sigui, això és la família nuclear, que no ho és, prehistòrica, no? Vale, els peixos animals, i també hi ha diferències entre el que fan els homes i les dones, no? També les línies d'hipoplàsia, que són bandes que creixen, que apareixen en les dents, han permès averiguar que les mares neandertals destetaven a les xiques cap als 3 anys d'edat, no? Això n'hi ha molta informació sobre això. Doncs tenim divisió sexual, les dones canvien d'ubicació, però creen, alimenten els infantils fins als 3 anys i treballen la pell, i els homes treballen la pell. Després hi ha altres activitats que serien aprovisionament de les primeres i aprovisionament de aliments. Aquesta és una altra representació que hem fet del Paleolític superior de Past Women, on teniu grupos diversos. Conclusions. Necessitem un canvi de mirada de la investigació que estigui obert a la diversitat de situacions i les societats humanes. Que en un moment donat, en una excavació, trobem un exemple com el que hem vist del Sidró, no significa que en tota la prehistòria, o sigui, en tot el paleolític, en tots els llocs, la relació entre els grups fora igual. Ni la relació de gènere fora igual, ni les activitats, la divisió d'activitats
fora igual entre homes i dones. Vale? Hem de pensar que les societats són més complexes. És com si ara diguem que totes les societats del món estem al mateix nivell d'igualtat o de discriminació. Després, qüestionar els apriorismes i els presentismes. És a dir, nosaltres com a investigadores i investigadors hem de qüestionar el que directament hem de pensar que estem interpretant que no està demostrat. Després, visibilitzar les dones i altres col·lectius mitjançant les bastos de formacions, paleantropologia, el d'estronci, que es parlen d'aixes dietes, el parentès per l'ADN, el d'estat de previsors estables, el carboni i les dents. Bueno, tenim ara moltíssimes tècniques que ens permeteixen saber molt més. N'hi ha moltes que encara no s'han aplicat. Tenim esquelets que no s'han estudiat l'ADN ni sabem d'on venien. Encara no s'ha aplicat tot això. Després, presentar i difondre les xarxes col·laboratives per revertir les representacions socials que contribueixen a l'exclusió i a la violència contra les dones. Tot això està justificant, s'està buscant en el passat una justificació del present. Mireu, quan nosaltres vam muntar l'exposició per història i cinema, vam estar identificant en pel·lícules de ficció mites sobre el passat. Hi havia un mite que era la violència i un altre que era la violència entre grups i un altre que era la violència dels homes contra les dones. Vam seleccionar 7 escenes que vistes totes seguides era impossible veure-les. És que no podia, ningú podia suportar això. Perquè les pel·lícules entran en l'argument. I quan nosaltres estudiàvem el cinema pensàvem, realment en les 7 pel·lícules de ficció que vam analitzar, quan un guionista o un director vol fer una pel·lícula sobre la prehistòria, què diu? Què pensa? Pensar què és específicament humà? Què ens fa humans? Perquè això és el que jo demostraré en la pel·lícula, encara que la pel·lícula sigui de conya o sigui de bromes o sigui una pel·lícula d'aventures, dona igual. Busca els elements que s'identifiquen com a humans. I quins són aquests elements? Els tòpics que tenim sobre la prehistòria, que en realitat el que s'està buscant és justificar el present. I moltes voltes en la història se busca justificar el present. Fugim d'això, qüestionem el passat, qüestionem també el nostre present, perquè les societats humanes són molt més diverses. Un dia encarna, hem estudiat la història de les guerres, però no la història de la cooperació. Per què estudiem la història de les guerres? Quan estudiem la història, jo soc historiadora també, i soc professora de secundària de geografia i història. El contingut curricular de la història està basat en la política i les guerres, però no està basat en la cooperació, perquè n'hi ha casos de persones que van ajudar als altres que no apareixen en els llibres de text. Quins són els referents? Doncs tot això se presenta també. També demostrar que la investigació no només és cosa d'homes, que n'hi ha moltes dones que estan investigant i visibilitzar-les perquè són referents, com hem mostrat l'alumnat de l'institut. Nosaltres el que volem és valorar tot el treball de les dones del passat per crear nous referents de dones que trenquen els estereotips del passat i el present i transmetre també en les aules que és possible un altre sistema de valors que sigui més just, més social i que faci desaparèixer la violència contra les dones. I fins així ha arribat. No sabia on tallar.